Copia el títol 1.4. Circunferència i cercle. Anem a recordar coses que ja sabem. Les definicions. Quins són els elements del dibuix? Així tenim la circunferència és l'exterior i el cercle és l'interior. Sabem que el punt així és el centre, que és el punt que dista igualment des d'ací a qualsevol punt de la circunferència. Sempre manté la mateixa distància. Per això es diu centre. I aquesta mateixa distància que sempre se complís, que és la mateixa per dibuixar la circunferència, es diu radi. El doble del radi és el diàmetre, que és la màxima distància que n'hi ha entre dos punts de la circunferència. I després tenim la corda, que és el segment que uneix dos punts qualsevols de la circunferència, i així tenim l'arc, que és aquesta longitud. És un tros de la longitud de la circunferència, determinada entre aquests dos punts. Es defineixen bàsicament dos angles dins de la circunferència o del cercle. Un és l'angle central. Es diu angle central aquell que està mesurant-se entre dos punts de la circunferència i el centre del cercle. Esta amplitud és un angle i s'anomena angle central. Què pot mesurar? Pot ser qualsevol amplitud. Entre aquests dos punts tindríem que mesurar-lo, però és menor que 90 graus. Podria estar A així i B així, seria més gran. En total, l'angle podria ser qualsevol, en total 360, que és el que mesura. Sin embargo, quan tenim un angle sabeu que està format per tres punts, 1, 2 i 3, i aquesta amplitud, si l'angle està definit entre tres punts de la circunferència, 1, 2 i 3, este és el vèrtex, a aquest angle se li diu angle inscrit en la circunferència. Bueno, doncs n'hi ha una propietat molt curiosa i és la següent. Si jo tinc este angle central, el vegeu, que està en el centre, angle central defineix este arc, tindrà una amplitud. Si ara agarre l'angle interior, que també està definit pel mateix arc, bueno, doncs l'angle inscrit sempre és la meitat de l'angle central. Este mesurarà el doble que este. Si este fa 60, este farà 120 graus. Si este fa 50, este farà 100 graus. Agarra ara la fotocòpia que t'he enviat i fes estos dos exercicis que tens allí. En uno tindràs que mesurar el valor d'aquest angle central amb un transportador d'angles. I després vull que dibuixes un angle inscrit que estiga definit pel mateix arc i vull que el mesures també per a comprovar la propietat. En aquest exercici serà al contrari. Vull que dibuixes un angle inscrit de 150. Un angle inscrit de 150 són tres punts de la circunferència, 1, 2 i 3, i aquesta amplitud ha de mesurar exactament 150. I després te pregunte, quina serà la mesura de l'angle central que correspon al mateix arc d'aquest angle inscrit? Resol. A continuació, anem a veure el punt 1.4.2, que són posicions relatives. De punts respecte a la circunferència, de rectes respecte a la circunferència o d'una circunferència respecte d'altra. Doncs recorda els conceptes interior, exterior, pertany i associa a cada punt A, B o C una de les paraules. Per exemple, el punt A és interior a la circunferència. Fes tu la resta de l'exercici. En aquest, recorda el concepte exterior, tangent i secant i associa a cadascuna de les rectes A, B i C una de les paraules. Per exemple,
La recta C és exterior a la circunferència. Per últim, per a buscar les posicions relatives entre cada dos de les circunferències que tens en el dibuix, tindràs que fer servir les següents paraules: interiors, exteriors, secants, tangents, que podria ser interior o exterior. En este cas, per exemple, en el dibuix A, aquestes dues circunferències es toquen només en un punt. Per tant, són tangents, però com una està dins de l'altra, es diu que són tangents interiors. Fes tu el mateix en la resta de dibuixos.